Al nostre restaurant, Cantina, a la carta tenim una proposta mediterrània i de temporada, i sobretot en el nostre menú diari que tenim de dilluns a divendres, que és on treballem molt les receptes catalanes. Ens trobem plats catalans, com pot ser el bacallà amb samfaina, el trinxat de la Cerdanya, sí que hi ha uns guisats amb botifarra negra, i és aquí on intentem fer servir productes de proximitat i de temporada. Treballem amb diferents productors. Treballem amb Can Roqueries, que és el de Vedella, treballem amb Mestre Esteve, que és de Pollastre, amb Ous d'Acs, treballem també amb la botiga Quilòmetre Zero de Barcelona i a més tenim una relació molt propera. Tenim diferents plats a la nostra carta, però crec que el plat estrella és l'entrecot. Entrecot Quilòmetre Zero amb patates i pebrots del Padró. I dic aquest perquè crec que és el plat que més surt, que més funciona, que la gent més demana i que el tasta diu que la carn és superbona. No fa falta fer-li gaires coses perquè la carn és... I confiem molt. Per nosaltres és molt important treballar amb productes de proximitat i de temporada per molts motius, és amb el que creiem. Tenim una relació directa amb el productor de confiança que ja ens explica, ens diu, ens assegurem sempre la qualitat i de temporada perquè és algo bàsic. Això ho reflexa el nostre menú de la setmana, perquè al final la carta es fixa i aquí no podem adaptar-nos tant. Però el nostre menú diari sí que podem posar segons la temporada, posar a l'hivern trinxat de la Cerdanya, com et comentava, si ara és moment de faves, fer faves, si és moment de pèsols, fer pèsols. És un repte perquè cada vegada ens trobem que tenim menys productors locals. Nosaltres sí que tenim la sort que n'hem trobat uns i al final és que acabes fent una amistat, perquè és una relació superpropera. I al final és que hem d'apostar pels productes de la nostra terra, pels nostres ramaders, perquè si no, en un futur ja no en tindrem.